Estem contents també de que després de quasi 7 anys s'ha pogut celebrar finalment el judici i per lo menos pues això, a veure si passem ja de tot això, mos arribarà la sentència i ja està. Tenim bones sensacions, però clar, no sabem, no podem afirmar res encara. Pues de l'acusació realment han declarat dos testimonis que eren treballadors, perquè el tercer testimoni era el representant legal d'una de les empreses que com que està en concurs i en fase de liquidació, pues era l'administrador concursal, que no tenia ni idea ni de la reclamació, ni dels fets, ni de res. I els altres dos testimonis, 7 anys després, no ha sigut capaços de concretar absolutament res, ni tan sols els fets o els danys comesos el dia 14 de juliol, que és el que se venia acusant. Vull dir, parlaven en general de les protestes, de les voltes que s'havia anat. Gairebé no hi havia proves, la pròpia empresa que ens denuncia no parla de manera clara de quins dies, de què és el que va passar allà. No s'ha pogut acreditar res dels fets en els que se basa l'acusació contra els quatre, ni els danys ni les coaccions, ni tampoc s'ha pogut atribuir res en concret a ningú dels acusats. No? Des d'aquest punt de vista entenc que el judici ha anat bastant bé. Sempre hem dit el mateix, que nosaltres vam anar allà a una manifestació que era, en cap moment vam fer mal a ningú. Sempre hem pensat que hauria d'haver-se quedat arxivat des d'un principi i que no hauria d'haver arribat fins a tant de temps. Algo que no... que bàsicament van agafar a quatre persones i van dir que aquestes persones van a pagar el que s'ha fet allí en altres moments. No? Jo crec que l'objectiu d'un procés com aquest no és que arribem a judici, que ja és una sentència condemnatòria. L'objectiu ja estava complit des del dia 18 de juliol de 2011, que era detindre quatre persones, aturar les protestes. Llavors s'ha vist una altra vegada més que en tot això simplement l'únic que es vol és criminalitzar les accions que es fa en suport de la defensa de la terra, enviant a la gent que lluita a jutjats, a enfrontar penes, a enfrontar possibles entrades de presó, etc. És una manera d'acabar amb aquestes lluites. La lluita contra l'alta tensió va finalitzar quan van finalitzar les obres, però tot el procés aquest de lluita, encara que es va veure interferit per les detencions, doncs va ser un procés molt bonic, de fer molta germanor entre gent de diferents pobles, de conèixer-nos entre nosaltres, i pensem que realment lo bonic de tot això és aquest procés, no? Que la gent s'enjunte per a fer front a diferents projectes que ens imposen a les nostres, a la zona en la que vivim, no? I creiem que això és lo important, que la gent s'anime a protestar contra les coses de les que estem en contra. Thank you.